Almassora és una ciutat històrica que sempre ha viscut de cara al Millars. El seu assentament vora el riu així ho testimonia. El Millars ha proporcionat als diferents pobladors del terme com són els ibers, els romans, els musulmans, els cristians i ara la societat moderna, molta riquesa en forma d'extensos regadius. El seu terme municipal més pròxim al Millars atresora tot un seguit de construccions hidràuliques valuoses i restes arqueològiques que parlen d'un passat vinculat al riu com el cordó umbilical d'un nadó s'aferra a la vida. Aquest aprofitament del riu, que també ve determinat per l'existència d'obres hidràuliques, com alguna sèquia al costat del riu, etc., fa que sempre estiguem en el mateix, en l'aprofitament del riu per a fer viure la terra. El paisatge protegit de la desembocadura del Millars, en el seu vessant d'Almassora, té diverses construccions històriques vinculades al riu. Algunes es remunten a la presència ibera com el poblat fortificat del Torrelló del Boverot, en el marge esquerre del riu, datat de l'any 1000 abans de l'era comuna. Altres construccions importants com l'assut comunitari d'Almassora ens recorden l'afany dels almassorins per a dominar les aigües del Millars i regar una part de les hortes de la Plana Alta. A un tir de pedra de l'assut s'ubica un edifici religiós volgut i apreciat pels veïns d'Almassora com és l'ermita de Santa Quitèria. La seva existència data de la primera meitat del segle XIV. Al seu peu creix un bosquet fluvial de gran bellesa que veu passar plàcid el Millars anant cap a la mar. Un bon lloc de on apreciar el seu encant és el pont medieval de Santa Quitèria, declarat bé d'interès cultural i únic exemple de pont gòtic al territori valencià. El riu Millars, durant el seu tram final, és una artèria de vida. Almassora i les nombroses cultures que han ocupat aquestes terres han viscut sempre de cara al Millars, sense girar-li mai l'esquena, aprofitant tant les seues bondats com alhora suportant el seu mal humor en forma de crescudes. La desembocadura és l'espai natural d'Almassora. És el límit natural cap al sud, en Borriana i Vila-real, i és un espai de 400 hectàrees que és la zona d'esbargiment natural i de gaudi per a tota la població. Al peu de la població d'Almassora es troben les 3 llacunes artificials del paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars. Es van construir el 2009 per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i la Conselleria de Medi Ambient de la Generalitat Valenciana. L'objectiu va ser desenvolupar un projecte de millora i ús públic de la desembocadura. A més, també es van senyalitzar diferents itineraris, es van instal·lar diversos observatoris d'aus i una zona recreativa. El més curiós i desconegut és que les llacunes s'abastissin per gravetat d'aigua de la depuradora d'Almassora. Les basses s'han convertit en un lloc immillorable per a l'observació familiar d'aus i per a la promoció del turisme ornitològic. Tenim 2 torres i 3 miradors on poden vindre i ve moltíssima gent ornitològic per a poder fer fotografiar diverses aus i gent aficionada, evidentment, que els agrada la fotografia i poden veure aquestes noves classes d'aus que venen a les nostres llacunes i al nostre riu. L'any 2013 es va construir la Via Verda de la desembocadura del Millars, una senda utilitzada cada any per milers d'almassorins i visitants que apropa el riu a la ciutadania. L'educació ambiental, les xiquetes i els xiquets d'Almassora i el seu riu protagonitzen una història preciosa des de fa quasi 30 anys. L'Ajuntament d'Almassora compta amb una aula de natura des de l'any 1990. Per les seues classes a l'aire lliure han passat milers d'alumnes i centenars de professors. És una cosa de l'Ajuntament que fa que tots els xiquets puguem anar a veure el riu. Es un lugar de naturaleza que puede ir la gente que quiera y que desemboca en la mar de Almassora. Vaig veure unes aus que
volaven per damunt i xillaven molt. La gente que vaya allí es un área que es natural y que si la contaminamos se podría destruir. Las nutrias son muy chulas. Es muy bonito porque hay mucha naturaleza y mucha tranquilidad, no como aquí en la ciudad que hay mucho ruido. En les goles hi ha molta fauna i molta flora i que és molt bonic anar allí per a veure-ho, però també és una pena que sempre ho estiguen embrutant. Vam plantar al costat del riu Millars una vegada, quan érem xicotets en infantil, en els iaios de la residència vam plantar arbres i m'ho vaig passar molt bé. Una de les jornades més encantadores que any rere any protagonitza la gent més gran i la més menuda d'Almassora és el Dia de l'Arbre. Cada any uns 300 escolars del poble planten més de 400 arbres al paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars, però ho fan tal com es celebrava aquesta festa fa uns 200 anys, amb cançons, música, balls i la participació dels alumnes, els mestres, els pares i els llallos que ací provenen de la residència municipal de la tercera edat. El nostre riu Millars. Almassora i el Millars arrosseguen problemes del passat que continuen en el present, però que necessiten una solució per al futur ecològic del riu. En quant a la gestió de la desembocadura del Millars, és la millora dels cabals ecològics, aconseguir uns cabals ecològics que li donen vida realment a la desembocadura, i després també tot el problema d'ocupacions il·legals que hi ha en els alters, en la zona de les goles, la zona final. Sí, hi ha ocupacions, hi ha vivendes que estan en situació il·legal i és un problema històric que està pendent de resoldre i que s'hauria d'afrontar. El riu arriba a la Mediterrània formant un dels paisatges més bonics de les terres valencianes, amb les goles del Millars com a personatges principals d'una gran obra natural. El corriol menut, símbol del riu i de la mar, corrinya amunt i avall per la platja de Cudols entre les goles i la Mediterrània. Almassora i el Millars es miren mútuament des de fa centenars d'anys. La ciutat el necessita per a prosperar i respirar, mentre el riu espera dels seus habitants mirament, salvaguarda i un designi